Pel febrer el Carnestoltes ens convida a fer tabola, que no pari la disbau, xaxarinola i sarau. Pel febrer el Carnestoltes ens convida a fer tabola, que no pari la disbau, xaxarinola i sarau. Tothom surt al carrer amb una disfressa per passar-ho bé, per saltar i ballar. Tothom surt al carrer amb una disfressa per passar-ho bé, per saltar i ballar. Pel febrer el Carnestoltes ens convida a fer tabola, que no pari la disbau, xaxarinola i sarau. Pel febrer el Carnestoltes ens convida a